L'Institut Tecnològic del Plàstic ha creat xarxes biodegradables per a fruites i verdures. Vol dir que l'embolcall de productes com les creïlles o les llimes, per exemple, es podran tirar al fem orgànic. També serviran d'adob per a les plantes. Assistim a la prova de força d'una malla per a fruites i verdures. Acaba trencant-se, però ha resistit com la que més. Així veiem com es desfà en miquetes, però esta xarxa ja té un any de vida. Hem desenvolupat un material biodegradable per poder fer malles extruïdes. Per exemple, les d'alls o les de mejillons. I després unes altres malles que serien les malles que simulen una bolsa. La diferència amb els envasos que utilitzem actualment és que este nou producte es pot tirar al fem orgànic perquè és biodegradable. En condicions de compostatge, al cap de 6 mesos es converteix en adob per a les plantes. En alguns productes que potser tenen un valor añadit més gran, pues productes d'estos que ara pues que són completament orgànics, que no s'han gastat fertilitzants o algo, pues per tancar el cercle podria ser un bon mercat per a començar. A Implas és un institut que desenvolupa investigacions per a empreses del sector del plàstic. Funciona com un soci tecnològic. En esta ocasió han aconseguit un producte que només incrementa el preu final en 2 cèntims per quilo. 5 quilos de creïlles amb esta xarxa costaran 10 cèntims més. Paga la pena? Els consumidors tenen la paraula.